Ens escoltem a la pròxima. Molt bé. Estic molt ben acompanyat ara amb la Tate Cabré, que ja l'any passat va ser amb nosaltres i avui repeteix, és reincident. Hola Tate, bon dia, com estàs? Hola Joan, quin honor i quina glòria d'estar Que- aquí, que sí? al mig de l'ambient. El rovell de l'ou. La Tate Cabré és coneixedora de la història dels indians, ha escrit el llibre Els indians catalans, l'any passat el vam presentar, i aquest matí fas de guia per on has anat? A l'exposició que he comissariat. Explica-m'ho. Sí, mira, aquest és el segon any que l'Ajuntament de Begur la Fira d'Indians m'encarrega l'exposició, diguéssim, de recerca, no? Cada any fem recerca amb un tema diferent d'indians. L'any passat va ser personatges estrafolaris i extravagants, i aquest any el lema és Cafè Copa Puro, que és el lema de la fira. Molt bé. Jo he buscat, t'ho dic sincerament entre tu i jo, per intel·ligència artificial, a veure d'on venia aquesta expressió tan catalana. Què t'he dit? No és que tu llegeixis. Sí, perquè no sé què deu dir la intel·ligència artificial. Mira, un momentet que... A veure si Ho he s'equivoca comen- molt o s'equivoca poc. A veure, et dic el que posa. Diu, era un costum sobretot masculí i de certs ambients benestants de Barcelona molt arrelat en els dinars d'empresa, polítics o d'homes de negoci. L'expressió va acabar convertint-se en sinònim d'un clímax de confort i ostentació després d'un bon dinar, però també amb un punt satíric. Avui dia s'utilitza per ironitzar sobre aquells que viuen en una bombolla de luxe i rituals antics. Bé, això és una opinió de la intel·ligència artificial, però mira, punt número 1, que parla en passat, i avui en dia l'expressió cafè copa puro encara es fa servir com a cluenda d'un bon àpat, no? O sigui que quan tu sents aquesta expressió et connota dues coses. Et connota, per una banda, aquest passat gloriós que diu la intel·ligència artificial, però per altra banda també et connota terminació fi d'un bon àpat, un bon xeflis, no? Un banquet, no? I parla en passat, però avui en dia la gent jubilada, la gent rentista, la gent que està de vacances, tots nosaltres el dia de Nadal i el dia de Sant Esteve, i el dia del sant de la tieta i el dia del compleanys de la mare, tots fem una gran sobretaula i una gran tertúlia. És la cosa típica de la mediterraneïtat, no? I llavors aquesta expressió, cafè copa puro, també és sinònim de tertúlia, d'amistat, d'interacció social, d'amistat i felicitat, no? Aquest punt de felicitat i interacció, això no t'ho ha dit la intel·ligència artificial. No ho diu. Escolta, els indians suposo que això del cafè copa i puro, a l'hora de fer negocis, era el pa de cada dia, no? Clar, perquè és una manera de fer networking. Abans potser era la tertúlia del cafè copa puro i avui dia diríem que fan networking, no? Exacte. I que han de llogar un box amb un working station, perquè, no? Avui en dia... Però antigament era el cafè copa puro, no? Avui en dia, doncs, qui està jubilat, qui és rentista, se'n va a jugar a golf i després amb els seus amics fan un cafè copa puro. Fins i tot els esmorzars de forquilla. Després d'un esmorzar de forquilla fas el cafè copa puro. O sigui que està vigent. A la Font d'Europa. A la Font d'Europa de Granollers. Sí. I a molts llocs, que jo visc al Moianès i allà els esmorzars de forquilla estan a l'ordre del dia. Està bé. La Tate sap moltes de les històries dels indians catalans, indians que es concentraven, per exemple, aquí a Begur. L'any passat també parlàvem d'una altra localitat catalana molt important, que és Sitges. Com és que precisament aquestes dues localitats i altres portessin a catalans a Cuba, i a més que res perquè també era un viatge d'anada i tornada, o sigui, estaven a Cuba, feien els calés i després, al cap d'uns anys, venien cap aquí. Exacte, aquests són els indians, els que se'n van a fer l'aventura americana i tornen. Si no tornen, que es queden allà, per exemple, el Partagàs, el Jaume Partagàs, que era d'Arenys de Mar, no va tornar, es va quedar a Cuba perquè el van matar i es va quedar allà. És un català d'Amèrica. Si tornen, són indians. Si es queden allà, són catalans d'Amèrica. I en el cas de Begur i de Sitges, no només van a Cuba, també van a altres països del Carib, especialment. I aquest any, a l'exposició, revelem una nova figura, que ja es coneixia però que no estava gaire estudiada, de Begur, que són els productors de rom serrallers a Puerto Rico. Sí. I el rom es diu Don Q, que ve de Don Quijote. I la història és molt sucosa perquè era un begurenc que se'n va anar a Puerto Rico, va obrir una distil·leria de ron i li va posar l'ingenio Teresa, que era el nom de la seva mare, que era una senyora de Begur que no havia anat a Cuba, es va quedar a Begur. Perdona la meva ignorància històrica.
estem parlant d'una època en la qual Puerto Rico Era colònia. Era colònia. Sí, O sigui, va ser colònia. no depenia dels Estats Units. No, encara no. Va ser colònia espanyola fins Sí. al 1898. Llavors el Serrallers se'n va anar a Puerto Rico, va obrir la destil·leria amb el nom de la seva mare, Teresa, i llavors va tenir un munt de fills, com a buen català, te'n recordes que això ho dèiem l'any passat a l'entrevista, que una cubana que va entrevistar em va dir mi papá como buen catalán no estuvo a mi hermano y a mí fuera del matrimonio. Com a buen català, i bon begurenc, aquest Serrallers va tenir fills dins i fora del matrimoni, i em comentava l'antiga arxivera d'aquí, la Núria, que a l'arxiu de la Bisbal d'Empordà es conserven els protocols notarials del seu testament, on diu que deixa a la seva herència els seus fills naturals, tal Pasqual, i els seus fills legítims. I allà, a l'exposició, després anirem tu i jo i t'ho ensenyaré, tenim les fotos de tots aquests serrallers, del fill natural que després es va fer el gran productor de rom a Puerto Rico, es va fer una gran mansió a la ciutat de Ponce, que li diuen el Castillo Serrallers. I aquest castillo ara és públic, és una casa de cultura i és una gran mansió dels serrallers a Ponce. O sigui, el rom ve de Cuba i de Puerto Rico. Sí, el rom Bacardí, per exemple, que ara es diu Havana Club, perquè el Bacardí autèntic el produeixen a les Bahamas, a Nassau, i a les instal·lacions que van quedar buides dels Bacardí, quan se'n van anar amb el triomfo de la revolució de Fidel Castro, que els hi van caltar tot, el Fidel Castro i la revolució van continuar produint rom a les instal·lacions Bacardí, però no podien fer servir la marca Bacardí, perquè estava registrada pels Bacardí, no? I llavors és l'Havana Club. Perdona que insisteixi en el que ja en parlàvem l'any passat, les interioritats familiars, la manera de viure d'aquests indians, aquesta doble moral que em deies abans, no? que molts tenien fills fora del matrimoni. Sí. Què diries tu, després del que has repassat de la història dels indians? Que tenien més fills fora del matrimoni o dins del matrimoni? No ho he estudiat tan a fons, Joan. De la filla il·legítima de l'Antonio López, que es deia Consuelo López López, que vam donar la notícia aquí, i ha passat un any i no ho ha recollit cap mitjà ni cap llibre. O sigui, la notícia que vam donar aquí a la fira encara està per documentar per escrit. Jo me'n faig creus. Bueno, vam presentar aquest tema, aquí a l'exposició vam presentar documentació que ens van buscar documentalistes de Cuba i vam donar aquesta primícia. La Consuelo López López era la filla il·legítima del marquès de Comillas a Cuba. O sigui, aquest senyor tenia aquí la Isabel López Bru, que es va casar amb el Eusebi Güell i Bacigalupi, però també tenia una família paral·lela a Cuba que va tenir nets. I aquestes netes cubanes són les que van reivindicar l'herència, però llavors va arribar el Fidel Castro i es va acabar tota la reivindicació. Ho van nacionalitzar tot. Escolta, tu que has investigat molt els indians, alguna curiositat que hagis descobert darrerament que ens vulguis comentar, que t'hagi cridat l'atenció? Sí, bueno, aquesta història dels serrallers, que aquest senyor de Begur tenia fills naturals i fills legítims, i els naturals devien ser els que valien, perquè un dels fills naturals, que es deien Serrallers Colón, els naturals, és el que es fa càrrec de l'Hacienda Teresa, i llavors es casa amb una senyora que es diu Mercè, i fa la villa Merceditas, que és el que avui en dia diuen el Castillo Serrallers, i ell va posar el nom de la seva dona. Aquesta és l'última cosa que he descobert gràcies a la Núria de l'arxiu d'aquí. Tate, ja acabem. Recorda'ns exactament on es troba l'exposició que has comissariat. Sí, estem al mateix carrer que estem ara, que és el carrer Bonaventura Carreras, que per cert era fill d'un indià i era un oftalmòleg molt insigne que va fer carrera a Girona i que aquí tenien el Mas Carreras a Begur. O sigui que estem al mig de tot de noms d'indians, totes aquestes cases, estem davant d'una casa de Vicenç Ferrer i Bataller, i el carrer es diu Bonaventura Carreras i és el que uneix les antigues escoles i el casino amb l'església. O sigui, és aquest carrer llarg, molt decorat amb sacs de cafè, grans de cafè, i aquí es pot veure, mentre dura la fira, l'exposició a la paret. La decoració és genial, aquesta. És maquíssima. Aquests grans de cafè que pengen, és preciós. I a més, ho trobo molt encertat el tema aquest de cafè, copa i pudo, no? Queda per celebrar els 20 anys de la Fira dels Indians. A més, és maca aquesta expressió, no? Cafè, copa, pudo. És molt catalana, i tot el que denota de saborir, de relax, d'amistat,
Sí, és Exacte. molt maca. Fer-la petar. Com hem fet Sí. amb la Tata Cabré, moltes gràcies, ha estat una vegada més. De res, Joan, que vagi molt bé Una abraçada. aquests 2 dies. Una Molt bé. abraçada.